El projecte de l'alberga que hem presentat se troba a la part del casc antic de la població. És un edifici que estava en perill d'enfonsament, que l'Ajuntament va comprar per a rehabilitar-lo i recuperar-lo. I el projecte en si se tracta d'un alberga, d'un alberg, en la qual la planta baixa estarà destinada per a un petit restaurant, per a uns 25 comensals. Les dos pisos següents és per a habitacions. Hi haurà una habitació doble adaptada, una triple i una quadruple, als dos pisos. I al tercer hi haurà una sala diàfana on se podrà fer també per a restauració i hi haurà una terrassa. Llavors això es pretén revitalitzar tot el que és el casc antic, donar un impuls més al turisme rural que tenim ja a la població, que està consolidat ja des de fa uns anys. Els serveis que hi havia actualment eren més de cases rurals i allotjaments turístics i ara, en aquest nou format, lo millorem i li ficam aquestes habitacions i aquest restaurant que no teníem. És a dir, hi ha servei per a poder menjar la població, però un restaurant com a tal, que serà en format de braseria, per cert, pot estar molt bé i pot ajudar. Això està finançat tant per POS com per PAM, pel Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya i del Pla d'Acció Municipal de la Diputació de Tarragona, i ara, a més, doncs, bueno, en este premi o en aquesta adjudicació de l'ACM, doncs, mos acaba de donar un impuls per a poder tirar endavant el projecte.